Hola, com esteu? Comencem aquest episodi d'actualitat amanida, que és el primer després d'Eurovisió. No sé què us va semblar, nois? Doncs molt bé, a mi m'agrada molt, la veritat, no sé tu, Bruno. Emocionat sobretot pel moment Avengers, no? De diverses cançons, això m'agrada molt. La Madonna lo millor, només s'ha de dir Sí, això. clar. Bueno, d'això podríem parlar, ja he escrit un article a Te Vienes. Ah, sí? Que al final... Un article... Ah, sí? Sí, de banderes i tal. Ja... Recomanaries als oients llegir-lo, aquest article, Sergi? Si ells volen i tant, si tenen esperit crític, sempre. Ui. Anava a dir que al final l'Espanya hem quedat amb 22 punts i ha guanyat Països Baixos. Bueno, Hi ha hagut així una cosa rara amb Bielorússia, que el jurat al final ha canviat els seus vots, Sí. però continuem amb 22a posició. bueno, l'actuació estava molt bé per la posició en la que va quedar. Sincerament, crec que li ha jugat una mala passada aquesta mala puntuació, perquè és una mala puntuació. Jo crec que tothom... La No ho pregunta negarem. que es fa és per què? Com funciona Eurovisió? O sigui, què ha passat? Ja. Com? No s'entén. O sigui, com pot ser que quedim igual, no sé, l'any del Gallo i l'any del Mickey? No pot ser. Bueno, aquest any també hi ha hagut Gallo amb Madonna. Sí. Ai, de veritat, que pesats sou. És que no penso entrar dins del debat. No vols entrar en el debat? Bueno, no. Va, doncs comencem. Actualitat amanida. Benvinguts, arbequins. L'actualitat amanida d'Oli d'Oliva, amb Sergi Cano, Aleix Manzano i Bruno Gallardo. I encetem aquest 7è programa d'actualitat amanida. Ja sabeu, el podcast quinzenal on parlem sobre els mitjans i la cultura que amaneixen Catalunya, recordant-vos que podeu seguir-nos a YouTube, a les nostres xarxes socials, som @olidolivamedia, i també ens podeu escoltar a iVoox, iTunes i Spotify. I a més podeu ser arbequins verge extra convertint-vos en els nostres supermecenes a www.ja.cat/arbequins. Oli, Aleix! Oli d'oliva, Sergi, què tal? Molt bones, Bruno! Hola, arbequins i arbequines. Doncs mira, a l'actualitat amanida d'avui parlarem del fenomen que ha suposat Joc de Trons, analitzarem el Control T de TV3 i moltes coses més. Abans, però, repassem el que ha donat de si la quinzena amb les nostres notícies breus en forma de titulars. Comencem, vinga! Mor Eduard Ponset, el divulgador científic, ha mort aquest dimecres 22 de maig als 82 anys. La majoria de nosaltres el coneixia per ser el presentador de Redes, malgrat que també va exercir de polític, escriptor i economista, arribant a ser conseller de la Generalitat de Catalunya i després ministre del govern estatal. A la tele en català el vam poder veure a TV3 fent d'amfitrió de l'Albert Tom i més tard preguntant-se com va la vida amb Andreu Buenafuente. I Jet Music prepara un nou programa per l'estiu, tot i encara no sabem moltes més dades. D'una banda, el compte d'Instagram d'Operació Triunfo ha començat un compte enrere amb unes publicacions on veiem el logotip del programa rodejat de palmeres i pilotes de platja. D'altra banda, Tiner Rovira, el director de la productora, ha anunciat al seu compte de Twitter que està preparant un talent reality de gaming, del qual parlarà molt aviat. Sí, també sabem que Mediaset estrenarà un reality nou, ojo, en aquest cas sobre entrevistes de feina. Es dirà Job Interview, Estàs contratado, estarà presentat per Pablo Chiapella, ojo, elecció de presentador interessant. 4 ja l'anuncia com a estrena pròxima, o sigui que, bé, ja està aquí, i en ell podrem veure com els candidats a ser contractats hauran de defensar-se per demostrar que són les persones ideals per la feina. És un format original de la televisió britànica Channel 4, ojo, canal important, i ja té una adaptació a la CNBC americana. La xarxa perd els castells. Era un dels punts forts d'aquesta corporació de televisions locals de Catalunya i de la seva plataforma de vídeo, el Xala. Ara la coordinadora de colles castelleres de Catalunya ha cedit la difusió de les properes 4 temporades a una productora anomenada Som Batabat, que crearà la web castells.tv i també oferirà els continguts a TV3. I la presidenta de la CCMA publica les factures dels anuncis de l'1 d'octubre. Continua el judici pels anuncis de l'UO als mitjans públics de Catalunya. Núria Llorach, presidenta en funcions de la CCMA, ha entregat a la Guàrdia Civil les factures que demostren que la Generalitat va pagar pels anuncis del referèndum que es van emetre pels mitjans de TV3 i Catalunya Ràdio. Els documents ja han sigut incorporats a la causa i contradiuen la versió de Jordi Turull, que assegurava que la CCMA havia cedit gratuïtament els espais publicitaris. Llorach, per altra banda, ha declarat
que encara no ha rebut cap ingrés per aquestes factures, la qual cosa podria dificultar i demostrar el delicte de malversació. Podria dificultar demostrar aquest delicte de malversació, Exacte, de fet. demostrar el delicte. Un tema interessant. També neix Orgull Ràdio, la primera ràdio LGTB+ de Barcelona. És una ràdio que vol crear continguts que ajudin a visibilitzar el col·lectiu amb notícies culturals, socials, educatives, musicals i esportives. Ha començat les seves emissions aquest 17 de maig, el Dia Internacional contra la LGTB-fòbia, i van visitar-los per parlar sobre Eurovisió. Si voleu ajudar a finançar el projecte podeu fer-ho a través d'un Verkami a www.orgull.cat. I també estem orgullosos de TVNs i per això sempre els escollim com a notícia final dels titulars. En aquest cas destaquem que ja ha començat el rodatge de Merlí, Sapere Aude, la continuació de Merlí que es podrà veure a Movistar Plus i TV3. Si voleu veure el Pol i el Bruno en primera persona, podeu provar sort passejant pel barri gòtic, el Raval, la platja de Barcelona o la UB, que són les localitzacions on s'està rodant aquesta sèrie. I és el moment d'obrir la boca i tancar els ulls perquè comença Per Sucar i Pa. Perdó? El Bruno Perdó? no. Jo, ara mateix la gent que hagi escoltat això en podcast, no? Està tranquil·lament i de sobte escolta... Sergi. No sé, jo... És la part del guió que has escrit tu, Bruno. Jo sóc un mer lector. Ho havia escrit jo, o sigui, tot això ha sigut una pantomima perquè volia que el Sergi digués això. Sóc un simple bufó de les teves paraules, Bruno. Obedece. Però en aquest cas no sóc jo el protagonista, sinó Marta Sánchez, Aleix. Exacte, Marta Sánchez va fer un concert a Badalona on va rebre per part dels assistents van llançar ous i tomàquets amb crits de feixista. Va ser el concert del dia contra la LGTBI-fòbia amb artistes com Ru Lorenzo i Famous i Sánchez va haver de suspendre el concert perquè va començar a rebre tirada d'aquests ous i tomàquets i va dir, ja està, me voy, i als pocs minuts de començar estava presentant encara la banda i va passar això. Llavors es va obrir un debat de si tot això que està passant amb la situació política havia d'aportar-se també al territori del concert, en aquest cas per la lluita LGTBI. De fet, tenim unes declaracions en exclusiva per Oli d'Oliva de Carlos Baute que diu que aquests esdeveniments són una huevada. La condemna per part del cantant, també amic de Marta Sánchez, aquí la tenim. I la cantant també havia parlat de l'incident, condemnant-ho com si la pròxima vegada hi haurien pedres o què passaria, perquè va trobar-ho fora de lloc i va anar-se molt enfadada. Però ha sigut curiós perquè hi ha hagut com moltes reaccions dels partits polítics en aquesta notícia així tan salseïsta i tothom diu coses rares. El PSC ha dit és que això dels extremistes retrògrads, com si fos una agressió LGTBI, que tampoc crec que hagi sigut el cas, no. I també tens a la gent del PP i Ciutadans dient que han sigut les joventudes de la CUP. Sí, és que jo que estava allà vaig sentir gent que nombrava que eren membres de la CUP, sí? Però és trist que tot això generés dins del marc de la festivitat de LGTBI, perquè ja que és difícil potser portar a terme aquestes festes, perquè a més es tingui que muntar tot aquest enrenou per uns ous d'una situació política, perquè està clar que tot el que va rebre va ser per situació política. Anem a ser sincers, va rebre els ous per això. A Dios le doy las gracias por nacer aquí. Vull dir, no va ser per la LGTBI. Haig una cosa, ara que l'escolto es sent millor, Vull dir que t'ha agradat? No està malament, T'ha agradat una mica? Sí, arribaria a dir fins i tot una Jo, mira, avui he vingut especialment per l'ocasió i si mireu el meu outfit, si jo vaig de groc, però també de vermell. ¿Estás enviando alguna señal? Rojo, amarillo, colores que brillan en mi corazón y no pido perdón. Hauries. Quiero tu voz. Doncs no volem la seva veu, però parlem de Got Talent. Perquè has vist com enllaço? Perquè la productora de Got Talent ha creat certa polèmica perquè ha enviat un correu electrònic a un duo de còmics internautes que es diuen Pantomima Full i els deia que els convidava a participar al programa tractant-los d'artistes emergents. I aleshores, clar, sí. diguéssim que no us ho han pres molt bé. No, bueno, a veure, s'han pres a humor, com ells són també, que són molt guais, ja els coneixeu, són aquests vídeos d'1 minut
on fan sempre broma amb arquetips, amb modes, que si los runners, que si el yoga, tal, no sé què. Són molt graciosos, tenen moltes visites i vaja, són artistes, són un duo còmic format per Robert Bodegas, Alberto Casado, tenen 135.000 seguidors a Twitter, o sigui, són artistes consagrats, podríem dir. Sí. Clar, de sobte, un redactor de Got Talent Va tenir una idea brillant, segur que era el becari que va dir hoy me gano el contrato fijo. Risto, hoy me gano el contrato fijo. clar, i va enviar un mail que el podreu estar veient els que estigueu mirant el podcast. L'hauríem de veure? Espera, que el poso. Aquí l'estem veient, home, fantàstic. Sí, el pots llegir, Sergi? Ostras, está muy petit, espera que m'ho faig més gran, a veure. El correu posa: hola, buenos días, mi nombre es Tito Tito, soy redactor de Got Talent, he visto vuestros trabajos en Instagram y me han parecido muy ingeniosos y divertidos. Claro, el humor es ingenioso, o no es, ¿no? Y digo, me gustaría mucho hablar con vosotros para invitaros a participar en el programa, i ara no ho veig perquè s'ha ficat un videorecurs molt maco, veus? Però vaja. Perquè diu que el programa és un bon espai per la promoció d'artistes emergentes i no tan emergentes. Clar, jo em pregunto, és que potser... O sigui, no ha sigut un error. O sigui, però clar, potser era una invitació a participar com a, no sé, com a per fer el seu espectacle. però llavors estarien mentint a l'audiència, no? Perquè ells vindrien com a concursants, pel que entenc. És que no, això és el que jo... Clar, aquest és l'error, que els haurien d'haver convidat com a estrès, com a la Madonna Eurovisió. Clar, tal qual, sí. Jo però no clar, és curiós perquè jo crec que potser era per dir, mira, que vinguin aquests, no? Però clar, que rebien a canvi ells? Perquè haguessin quedat com... Bueno, no sé, potser els hagués afectat també la seva carrera com pot ser, artistes, clar, no? potser ells no els interessa estrany, sortir a Got Talent. No ho sé. Clar. Doncs Risto no los podrà avaluar. Nosaltres sí que podem avaluar a diferents formats i de fet cada quinzena intentem fer un homenatge a les obres audiovisuals i culturals que de fet vosaltres, els arlequins, ens demaneu per Instagram on som @olidolevamedia i el programa d'avui què ens han demanat, Aleix, com a trailer honest? Doncs mireu, ens han demanat que parlem sobre un concurs, un reality com és Supervivientes. Després de tancar anònims a una casa, tancar aspirants a cantants a una casa i tancar famosos a una casa, ha arribat el moment de sortir de la casa i abandonar els famosos a una illa. Un concurs de supervivència on la pregunta què t'enduries a una illa deserta, la Pantoja va respondre que el tint pel cabell. Total, per la resta ja li donen el programa. Supervivientes, perquè la millor forma de reconciliar persones enfrontades és abandonar-les a unes illes anomenades Cayos Cochinos. Un reality amb un canal 24 hores apassionant. I un gran respecte cap als seus concursants. Con los pollos que le montabas en Hermano Mayor y ahora quieres hablar con tus padres. Supervivientes, una experiència sense marxa enrere. Als 30 dies pots abandonar el concurs perquè ja hauràs cobrat. I després d'aquest fantàstic tràiler honest de Supervivientes, que crec que és el primer cop que fem a la primera. Sí, no? Ha quedat prou bé. Pot ser, sí, normalment ens entrebanquem i ho repetim, tot i que no ho veieu. No ho veieu. Todo és mentira. Després ho censurem, tot és mentira. Posem les parts que ens interessen, com la Madonna de la seva actuació a Eurovisió, Aleix. Passats, de veritat, passo. Però no parlem de la Madonna perquè tenim el Roger Argemí i ens presenten novetats discogràfiques molt més interessants que aquesta senyora americana, que són les novetats discogràfiques d'aquesta última quinzena. Endavant, Roger, sisplau, treu-nos d'aquest embolic. Soc en Roger Argemí i avui des d'Oli d'Oliva us recomanem la cançó Easier de 5 Seconds of Summer. Bé, doncs la cançó Easier és una cançó molt electrònica, una cançó amb tocs molt moderns, molt 2019, i es nota que darrere hi ha persones com Ryan Tedder, entre d'altres, o Charlie Puth. Ryan Tedder és el líder de la banda One Republic i que, entre d'altres milers de coses, està darrere del nou disc dels Jonas Brothers. I Charlie Puth tots el coneixem pel seu mega hit Attention i molts altres hits que ha fet. I es nota molt que Charlie Puth, per exemple, està darrere d'aquesta cançó perquè a la tornada, quan creiem que ha de venir un drop i una tornada amb molts instruments i amb molta energia, de cop baixa tot i es queda només la bateria i el baix, no? I és la màgia que fa Charlie Puth amb aquests antidrops. Em serveix també això per parlar de l'evolució que poden tenir uns grups. 5 Seconds of Summer es va fundar el 2011, però el 2014 van treure el mega hit rocker She Looks So Perfect, que era molt power pop. I això ha demostrat que els grups poden evolucionar, del rock al pop i del pop cap a una electrònica amb pads i amb tocs fins i tot funky i molt americans. Això és tot des d'Oli d'Oliva, moltes gràcies per escoltar-nos.
i interessantíssima anàlisi del Roger Argemí com el de cada quinzena, i ara toca parlar d'aniversaris, Aleix, perquè crec que tenim moltes efemèrides aquesta quinzena. Exacte, estem a maig, no vol dir que vingui el meu cumpleaños, sinó que tenim aniversaris molt propers, com és el de Sense Ficció, que celebra 10 anys. Sí, el programa de documental Sense Ficció de TV3 ha complert 10 anys en antena, oferint setmana rere setmana una versió profunda i crítica sobre els temes que han capitalitzat l'atenció de la societat en aquesta última dècada. Per celebrar-ho, com ho han fet? Doncs han preparat un documental en el que es repassen alguns dels títols i temes que han tingut més impacte en aquests 10 anys d'emissió, que no són pocs, 10 anys, han passat volant. No són pocs, tampoc són pocs els 2.000 programes que celebra El Hormiguero, i de fet ho han fet amb un convidat estrella. Sí, ha vingut, ho han celebrat amb 2.000 programes exacte, i ha vingut una persona referent del programa i molt amic de tots els motos. No m'ho diguis perquè ja ho sé. Qui? Will Smith. Exacte, clar. Un gran amic que va venir, li van regalar una guitarra, van fer un programa a Londres, està fet a Londres, van anar a rodar-lo a Londres com a acostumen a fer. Em sona que es va rodar a l'Estudio 1 de la BBC? Sí. Pot ser? Em sona que tenen com un espai llogat on poden... Poca broma. Altres cops ho havien fet un hotel o un teatre quan havien anat a Londres, però ara pot ser que sigui a la BBC. Arbequins, feu fact-check. I es nota que com cada any darrere any que van allà a fer-ho, cada any s'ho curren més, tenen... està com... Cada cop és més al plató de Madrid, està molt ben adaptat. També, permeteu-me dir una curiositat, que és que Will Smith va comprar els drets de l'Hormiguero per adaptar-lo als Estats Units ja fa uns quants anys i no ha trobat cadena que ho vulgui emetre, i té ja el format estancat. Encara que, mira, com són amics del Pablo Motos, potser l'he fet com a favor per donar-li així és que és molt bon format, És una calderilla. Sí, però també hem de tenir en compte que, clar, potser el va comprar fa uns 10 anys, potser, no? O menys, potser sí. O més. Sí, clar, ara ja la televisió ja, vull dir, si veiem el James Corden, alguns el coneixereu, o Jimmy Fallon, ja han adaptat una mica aquest format una mica late night, no? Amb jocs, amb locura... I portat a l'extrem americà, que és el que el toca els hi diferència. I clar, jo crec que l'Hormiguero és qui s'ha copiat de tots aquests lates americans, no a l'inversa. Clar, per això és una mica que, clar, té sentit que no l'hagi pogut vendre. En canvi, crec que han fet adaptacions a Portugal, a la Xina i altres països. L'Aleix i jo vam intentar en nostres tiempos passados que fessin l'adaptació de TV3, creant un hashtag, volem el formiguer. No ho vam aconseguir. Gràcies. I un any ens van disfressar el Sergi i un de dir de tranques i barranques. Intentaré buscar fotos per posar-la. Sí, tant. Que friquis. Sí, molt friquis. Però bueno, jo us dic, jo un any em vaig disfressar d'Andreu Buenafuente, ojo, Andreu Buenafuente a l'època En el Aire, que si mireu a l'A3 Player vaig sortir a Buenafuente. Què dius? Clar, perquè jo vaig utilitzar el hashtag i Bob Pop em va posar la foto meva a Buenafuente quan jo anava a quart de l'ESO. I què va dir l'Andreu? Doncs va dir... Això em sembla molt bé, Berto. Mira, se parece a mi, ¿no, Berto? Que fort, quina gràcia. Doncs mira, no deixem de parlar de friquis perquè Big Bang Theory, jo estic trist, s'ha acabat aquesta quinzena. Tu estàs trist? Home, no jo estic trist. Bueno, la setmana passada el món ja ha dit adeu a Joc de Trons, però el 18 de maig la televisió tancava una altra fita històrica, no? Que va ser Big Bang. Al seu capítol final, l'equip s'acomiadava amb la comèdia més longeva de la història, exceptuant les d'animació. Ojo, poca broma. Va mantenir en alt la seva audiència 13 milions d'espectadors de mitjana per episodi, o sigui, tela, aquí a Espanya això... impossible. En una indústria que ja mira la sitcom com un fenomen d'una altra era. Clar, això ja... Clar, va ser difícil. Una sitcom sempre s'ha vist, més antic, no tant potser en l'època d'ara, i això ha fet que les sitcoms continuen tenint força. I a sobre, recordem, una sèrie a la televisió lineal. Això ja ens sona a Perro Verde. Sí. Ens sona antic. No, un orgull. Jo un any també em vaig disfressar per Carnaval de Sheldon. Ah, sí? Ai, em sona, amb una samarreta, no? Et dic que et pega una mica. Sí, la gent m'ho deia. No? La gent m'ho deia. Sí. En fi, era mi mundo ideal, perquè ara parlem d'Aladín, el calendari arbequí de l'Aleix, que ara ens recomana. Què dius, Aleix? Has vist com ho he quadrat, Això és fantàstic. És que passarà la voz sènior i tot, ara. Tot improvisat, vull dir. Podem confirmar que aquest és l'últim programa d'actualitat amanida? No. Podríem... Últim no, però penúltim... Doncs mira, el que sí que ha sigut últim d'ara ha sigut Aladdin, que l'heu d'anar a veure, nois, us recomano. S'estrena el 24 de maig i és la nova adaptació d'uns dels clàssics de Disney. És una de les produccions més mítiques que compta amb personatges inolvidables per a tots. El geni de la llum, el Mico Apu, el Yoro Yago, el malvat Jafar i, per descomptat, la parella formada per Aladdin i Jasmine. Jo vaig amb Jafar. Sí, bueno, tu amb els dolents sempre, sí. Ara podem tornar a viure amb les aventures de tots aquests personatges
personatges a la gran pantalla i protagonitzades per l'actor reals Will Smith, que per això va venir a l'Hormiguero a fer una mica de publicitat. Es posa sota la pell blava del geni per convertir-se en el millor amic d'Aladín i ajudar-lo a aconseguir els seus desitjos. M'ha agradat això que es fica sota la pell blava. No, és curiós, m'agradaria, jo li preguntaria al Will Smith com pot ser aquell tacte que té, perquè si mireu la pantalla, mireu el tràiler, l'esteu veient, una pell tan blava. Pep al gimnàs a fer zumba i aleshores com sua a l'eix, saps? Perquè és molt curiós, perquè té un maquillatge superreal, està molt ben fet. I això, que us recomano tots i a totes que aneu a veure, és la meva recomanació arbequina a la nit. No és l'única pel·lícula de Disney que recomanes. No, mira, també recomano una altra, aquesta perquè m'encanta Angelina Jolie. I si us agrada, us recomano Malèfica, Maestra del Mal, que ja té data d'estrena. La seqüela de la pel·lícula de Disney estrena el 2014, basada en una dolenta de la Bella Dorment, arribarà a les sales del cinema el proper 17 d'octubre, apunteu. És una aventura de fantasia que es desenvolupa diversos anys després de Malèfica, en què el públic es va assabentar dels esdeveniments que van endurir el cor de la villana més famosa de Disney i la va portar a malir la princesa Aurora. La pel·lícula continua explotant la complexa relació entre la fada cornuda i la que aviat serà la reina, ja que formen noves aliances i s'enfronten nous adversaris. Així que, una pel·lícula segur que ens deixarà tots amb moltes ganes de més i fins i tot la tercera, jo crec. I tens més remakes de Disney. Exacte, mira, Cariño, he encogido los niños. No ens aturem, de remakes, Aleix, això és una febre... Remake de Disney, sí, Cariño, he encogido los niños. No sé si us sabeu, però fa 30 anys que es va estrenar una de les pel·lícules més taquillers, el 1989. La pel·lícula, protagonitzada per Ricky Moranis i Marika Satterthwaite, explica la història d'un científic, Wayne Szalinski. Ui, Aleix. Szalinski, no? Wayne Szalinski, sí. Sí, pa'lante. Que miniaturitza accidentalment els seus fills i amics amb una màquina d'invenció. Llavors, faran un remake d'aquesta gran pel·lícula amb un actor com Josh Gad que s'endinsa en aquesta nova història. Ostres, clar, la nostàlgia ochentera, no? Està en auge. Sí, a veure què tal va. Té bona pinta, la primera em va agradar molt, no sé si l'heu vist, no, la primera? La vau veure? Sí. No està gens malament, no sé ara com això, o si s'acabarà d'entendre, perquè clar, potser és una història molt fantàstica pel temps que vivim ara, no? Ha evolucionat tot una mica, no? La fantasia també ha evolucionat, llavors. I la manera d'explicar històries també, de fet, tindrem una fira que ens ho explica... Sí, m'encanta com ho uneixes tot. Fèria de l'Hilo, que torna amb la seva segona edició. Del 27 de maig al 9 de juny, el dia del meu cumpleaños, us ho recordo, es celebra la segona edició de la Fèria de l'Hilo, el concurs que promou la creació de la narrativa Twitter. A través de l'enginyós concepte Twitteratura i de l'etiqueta Prepara tu hilo, les bases encara no s'han desvetllat, però segurament seguiran l'estil de l'any passat, amb publicacions d'usuaris originals que tinguin els drets intel·lectuals dels textos que publiquin. I es podran utilitzar imatges, gifs o vídeos amb un mínim de 5 tweets i un màxim de 100. Recordem que l'any passat, va ser l'any passat, no? Si no m'equivoco, sí, Manuel Bartual va fer de jurat i també va rebre un premi per la història que va fer i que va deixar tot Espanya, es va deixar com... molts famosos també es van unir a Modesto García també va fer un tuit. De fet, aquest any en aquesta edició un altre famós hi participarà, l'expresident del govern espanyol Mariano Rajoy publicarà un zililloix de plastilina en aquesta fèria de l'Hilo. No, però és curiós, s'ha creat una nova literatura i és curiós, crec que pot sortir gent molt enginyosa. Això, el terme aquest de Twitteratura em sembla, no m'agrada, o sigui, crec que no fa falta. És literatura Twitter, ja està. Twitteratura. La ja exconsellera de Cultura Laura Borràs i ara diputada al Congrés per Junts per Catalunya treballava molt aquest fenomen de la Twitteratura, crec que té alguns llibres publicats i crec que cada dia a Twitter comparteix una poesia al seu compte. Vaja. Així que és interessant. Per temps hem d'anar ja al calendari arbequí del Bruno, però ràpidament tenim una data de TV3 per recordar. Perquè hagi participat a la Marató de TV3. Teniu una cita el 7 de juny. La nit del divendres 7 es farà públic el marcador definitiu de l'última edició de la Marató dedicada al càncer. La xifra final es sabrà en un programa especial que emetrà TV3 a partir de les 10 de la nit. Així que us convido tots. Com? O sigui, un programa només per saber la xifra? Crec que no s'havia fet mai, no, això? No, crec que és una cosa nova. No sé si utilitzarem. Jo crec que utilitzem potser fins i tot el plató de Tot es mou. Vull dir, que no crec que agafin el plató 1, que és el més gran de TV3, per fer la xifra concreta. Jo crec que el de fax, perquè per les eleccions i els especials utilitzen el de fax. Pot ser, no? I faran allà... I ja està, i marxaran tots tampoc. Potser fan un debat a partir de la xifra o alguna cosa, no sé com anirà. No, suposo que faran una mica de divulgació. Sí, com han evolucionat els diners, si han arribat o no on havia d'arribar. Doncs a veure, Bruno, tu ens recomanes la tornada de Rick i Morty. Ràpidament, Rick i Morty, seriaza, o sigui, si no l'heu vist ja, sisplau, veieu-la, i torna, o sigui, hi ha hagut ja 3 temporades i torna amb la 4ª
al novembre del 2019. Sí, està aquí tocat. O sigui, ja està. I aquesta és la data que tu t'apuntes al teu calendari arbequí. Bueno, però, novembre de 2019. Home, novembre de 2019, Rick i Morty. Tinc unes ganes increïbles. Després també Elisa i Marcela serà la nova pel·lícula d'Isabel Coixet. Que s'ha presentat aquí a Barcelona, molt a propet nostre. Una pel·lícula de Netflix, ojo, escrita per la cineasta barcelonina Isabel Coixet i amb Natàlia de Molina i Greta Fernández. És interessant, feu-li un cop d'ull. Vaja, només per dir que és Isabel Coixet a Netflix ja doncs, és noticiable. Ja mola, no? Sí. Home, i també la història de la primera relació homosexual de la història d'Espanya que va aconseguir matrimoni. Sí, clar, la pel·lícula és interessant, o sigui, no... Sí, té bona pinta. I després, una altra data pel calendari arbequí que tampoc sortim de Netflix. No, el 14 de juny estem a Netflix encara amb El caso Alcácer, una nova sèrie documental de Bambú que s'ha presentat al Festival Docs Barcelona, un festival de documentals que es fa aquí a Barcelona, i que, vaja, és un tipus, és del gènere true crime, que ara està molt en alça, no? Sí, està molt bé, vaja, o sigui, com O.J. Simpson, hi ha mil coses. Segueix l'estil del caso Assumpta, que també va estrenar Antena 3, no? Sí, suposo que serà el rotllo aquest. Em sap molt de greu que comparis això de Netflix amb un programa d'Antena 3. No. No us en rigueu, si ho heu vist, vosaltres els que esteu a casa, segur que sabeu que és molt bon documental. A mi m'ha fet poc, no has dit? A mi m'ha fet Està a Netflix, el cas Assumpta. No, però a sobre és interessant perquè el cas... Això ja fora una mica del calendari. El cas Alcácer va ser el primer cas que a nivell televisiu va rebre un tractament bastant qüestionable, no? Sí. Que ara està en auge, no? Que és els successos tractats com a entreteniment. O sigui... Bueno, és que al cap i la fi no deixa ser entreteniment, no? És a dir, un telenotícies on s'expliquen informacions també no deixa ser un entreteniment més periodístic o fins i tot més de successos. Però de vegades estem tot d'acord que es tracten casos de successos com amb molta dramatització, sensacionalisme, frivolitat, però aquí deu haver família que haurà firmat, no?, perquè això estigui endavant. Bé, jo crec que és més aviat periodístic. O una cosa, perquè tu pots fer un documental d'aquest terreny perquè no deixa de ser una notícia pública i per tant... És que llavors hauríem d'anar molt a dalt. Bé, a les facultats de comunicació audiovisual ens ensenyen que un dels primers casos d'aquest fenomen, que ara el tenim ja molt integrat, va ser el cas de les nenes d'Alcácer. Que potser és un exemple a no seguir. Sí. El que sí seguirem de prop i us recomano, ja passa en el meu calendari, és Dolors, aquesta sèrie als teatres que Sergi Belbé l'estrena al Teatre Lliure. Ja us vam parlar d'ella en anteriors actualitats amanides, però és que ara s'estrena i per tant la torno a recordar. Recordo que tenen uns 6 capítols de 15 minuts de durada cadascun, que setmana rere setmana s'estrenen i al final crec que fan un marató per fer com un binge-watching. El 9 de juny, el teu aniversari. Format interessant. Format molt Sergi interessant. Barbel, molt bon director, m'agrada molt. I això del 22 de maig, o sigui ja s'ha estrenat, fins al 9 de juny. Després també us recomano la seqüela de Detectiu Pikachu. Oi, per favor. Sonic no sé si us ho recomanaré, però Detectiu Pikachu... Sonic no, per favor, no suporto. Bé, doncs, és l'adaptació de la història del Detectiu Pikachu que ja hem pogut veure en mangas i bé, la gràcia d'aquí està en veure els personatges de Pokémon en 3D. No té molt més la pel·lícula. I molt peluchitos, són peludets. A tu t'agraden que tinguin pèl, Bruno? T'agrada que tinguin pèl, Bruno? O prefereixes que siguin més twinks, els Pokémon? A mi jo no soc fan del pèl, però si ets un peluchito Pokémon, llavors sí. Llavors sí, perquè aleshores el mires amb altra mirada, que és també, com jo miro, una sèrie de televisió espanyola que m'agrada moltíssim i estrena la segona temporada aquest dilluns. A mi em sap molt de greu perquè les úniques 2 sèries feministes que estan actualment a la graella es posaran a competir entre elles en lloc de... Exacte, anava a dir el mateix, es posa un dilluns, és com el dia de les sèries amb reivindicacions feministes, també està bé. I de fet comparteixen alguns actors, per tant haurem de preguntar-los per quina es decidiran. Però és això, 27 de maig, o sigui, aquest dilluns, home, evidentment, s'estrena la segona temporada d'aquesta sèrie feminista de televisió espanyola, amb Carla Campra, Begoña Vargas, Lucía Díez, Paula de la Neta, Elena Gallardo, Abril Montilla, que són les alumnes de l'acadèmia dirigida per Macarena García. Molt bon càsting. Cada cop agafen, ja els actors eren bons els que hi havia a la primera temporada i a més a la segona han agafat també molt I això ens serveix per començar l'anàlisi verge extra amb un debat serièfil.
i és que volem parlar de les sèries perquè aprofitant que s'ha acabat Joc de Trons ens volem preguntar el perquè d'aquest insomni serièfil. Per què els seguidors de les sèries A mi em passa. prefereixen seguir els nous capítols de matinada quan s'estan estrenant als Estats Units en lloc de dormir i veure'ls al matí següent, que tampoc passaria però res, ojo, potser. fins i tot jo a mi em passa que els veig el dia següent i igualment no tinc temps i o sigui, no els veig ni a l'estrena, però ja veure'ls en diferit ja els veig tard, o sigui, els veig tard perquè duren tant i tot, és que... Clar, però sembla que comencis, que em fa molta il·lusió Vinga, començar. comença-li. És una mica contradictori perquè vivim en una societat on tot el que tenim, tot el que ens passa ho tenim a l'immediatesa, és a dir, obrim el telèfon, ho tenim al moment. Llavors em fa gràcia que, no em fa gràcia el debat, sinó em fa gràcia aquesta pregunta perquè és com pot haver gent que es desperti a les 3 del matí per mirar el capítol? Home, ens hem acostumat així. És a dir, si tu segueixes una sèrie, és lògic que vulguis ser el primer o et sentis dels primeres persones que estan mirant el capítol, les reaccions siguin mútues amb la gent que també comparteix aquesta afició i després entrar al Twitter o al dia següent on t'ho xiven tot perquè allà hi ha un spoiler gran. Jo entenc clarament que les persones vulguin saber i vulguin conèixer al final o desvetllar. Això és com tot, mira Eurovision. Per què mires Eurovision a la nit si ho pots mirar al dia següent? Per què pots mirar Supervivientes a les 12 de la nit si pots mirar-ho a mi tele el dia següent? Bueno, perquè la gràcia és mirar-ho en el moment on s'ha estrenat, acabat de sortir al forn. Sí. I també perquè ens agrada molt, i això ho diria de tot cor, sentir-nos americans. A qui no li agrada un bon jet lag? A ningú li agrada? A mi m'encanta un jet lag, aixecar-te a les 3 del matí, estar una mica desorientat, sentir-te americà i veure... Ai, m'encanta, jo ho faig amb les gales de premis i admiro la gent que també ho fa. Així que per mi, ole, i està molt bé fer-ho. Doncs sí. Perfectament. Totalment d'acord amb el tema de que al final és la por a l'espoiler que ens fa no dormir. Però clar, això només s'entén en aquest nou panorama televisiu on les sèries són cada cop més serialitzades, és a dir, les trames són o sigui, les trames, com ho explico això? Això és un concepte una mica complex. O sigui, hi ha sèries més serialitzades i sèries episòdiques. Les sèries episòdiques són les típiques sèries tipus CSI, que cada episodi és independent de les altres. En canvi, les serialitzades són aquelles on cada episodi és molt interdependent. Per tant, tu necessites mirar el següent. O sigui, ja vols saber què passa i a sobre, o sigui, si la gent farà spoilers, o sigui, les trames narratives són totes serialitzades. Bueno, és complicat, no ho explicaré gaire bé, però bueno. Sí, t'entenc. Clar, llavors estem en una època on fa 30 anys les sèries no eren així. Les sèries eren més episòdiques, cada episodi era més independent. En canvi ara depenem molt d'això i els spoilers són molt importants perquè formen part de l'experiència televisiva. És que són, o sigui, clar, hi ha un debat, no? Els spoilers són importants o no? Potser podem veure una sèrie sense spoilers. Jo crec que sí. A mi m'agraden els spoilers. Digueu-me estrany, però a mi m'han donat ganes de veure Joc de Trons, que no l'he mirat en ma vida, al veure a Twitter la gent que explicava el final i el saber que guanya. Sí, però això és un cas, jo crec que aïllat, perquè si tu estàs veient la sèrie, saps? Però és que no et fa gens de gràcia saber què passa. Que t'haguessin dit al final de Marlí, per exemple? Sí, perquè a mi el que m'agrada és veure com la història va evolucionant fins a arribar al punt on jo sé que he d'arribar i pensar, mira, ara sembla que hagi d'anar per allà, però jo ja sé que no anirà per allà. Jo ho entenc, però també has d'entendre que el factor sorpresa i el factor de... És el que també et motiva a mirar la sèrie. Clar. Exacte, això és com un llibre, això és com quan tu llegeixes un llibre. Sí. Hi ha molta gent que va a la pàgina del final per veure com acaba. Però això... En els llibres l'espoiler està molt més naturalitzat que les sèries. No, gens de mica. Sí, home. És cert, jo crec que sí. I res, una petita curiositat. Clar, això... és que, clar, aquí diem, són tan importants els spoilers, sí o no? Sí, a Espanya hi ha 457 persones que tenen el nom d'Ària. Bé, que és un personatge de Joc de Trons. Sí, doncs des d'Oli d'Oliva les nostres condolències cap a aquestes persones. Això és culpa dels pares, perquè són fans i s'han dit, vamos a decirle esto. Vés a saber aquest personatge com acaba després a la sèrie, perquè després la teva filla porti el nom, vés a saber de què, no? Home, Ària és un nom que, dintre del que cap... Encara puc entendre-ho. Sí. Però l'altre, per exemple, sortint del terreny, gent, nenes d'Espanya que es diuen Xenoa. També bueno, que això, bueno, no entra dins de l'àmbit, però es podria també parlar davant d'això. Sí, se llamen Laura. Mira, jo entenc que hi hagi una bona campanya de màrqueting i per tant tingueu tantes ganes de veure la sèrie que no us pugueu esperar. Jo no estic d'acord amb això. No? És que em fa gràcia perquè tu també ets un viciat de les sèries, Jo entenc que tingueu por que us destrossin al final de les sèries, però és que penso que al final tot això remet a que estem addictes, i jo el primer, als telèfons mòbils, perquè si et fan spoiler ets perquè ets incapaç de no obrir Twitter fins a haver-te acabat la sèrie. Estic d'acord. Perquè si no obrissis Twitter no haguessis acabat la sèrie. No, estic d'acord. Però considero jo... Perdó. I encara pots silenciar la paraula Joc de Trons a Twitter i que no t'aparegui en Twitter. Però pel que tu dius, al cap i a fi, mirar una sèrie, no tan globalitzat, sinó mirar una sèrie és un vici.
i en aquesta vida hi ha molts vicis. Sí, però on porten Llavors els un vici... On porten els vicis? Si tu els controles, tot vici no és dolent. Al cementiri et porten els vicis. No és hi ha molts sostenible. vicis de gent que, si tu tens accés... Dic no a la droga. Tu si tens accés a aquest material... No, és que és molt contradictori això, perquè si s'ha creat una plataforma com és Netflix, que pots mirar el capítol que vulguis, en el minut que vulguis, per què després no pots mirar el capítol a l'hora que et doni la gana i a l'hora que estrenen? Però també pensa que Et donen unes facilitats per unes coses, però després si tu fas pel teu àmbit no està bé. No només són les xarxes, és que fins i tot els mitjans tradicionals digitals és que más de lo mismo, o sigui, posen uns titulars que porten spoiler, de veritat ho dic. O sigui, els titulars del País de Joc de Trons, no sé què, acaba mal. Hòstia, no em diguis que acaba mal. Bueno, escolta'm, no siguis tan sensible. I tampoc te'n vagis a buscar notícies de Joc de Trons si no vols spoilers. És que no les busco. Ja t'apareixen. També et diré, l'Àlex diu, volem sentir-nos més americans. Doncs m'encanta. Precisament no són les persones amb més salut. De veritat, perquè veig el McDonald's, et diré no més, ara. fer això de veure les sèries en emissió conjunta amb Estats Units no és ni bo per l'espectador, que agradeix la seva pròpia salut de la son, i aquí el doctor Stevie s'estaria posant les mans al cap. I després, tampoc és saludable pel sector audiovisual internacional. Per què? Perquè ha de preparar els doblatges i les traduccions a correcuita per poder permetre's fer l'estrena simultània i al final acabem veient coses com el Sicanciós. No, però Sergi, però és que això és com tot, és la immediatesa, és a dir, ara per exemple, a 4, quan van fer el final de Perdidos simultàniament amb Estats Units, els subtítols, perquè no els hi va donar temps de doblar-ho, els subtítols es desquadraven i anaven amb escenes que no tocaven. Per tant, potser ens hauríem de prendre amb calma i estrenar-ho una setmana després, però estrenar-ho bé. Doncs llavors potser també ens hauríem de prendre amb molta calma, i aquí ja entro en el mateix terreny. Si hi ha una notícia, ha hagut un accident, una notícia, tu com a diari dir, mira, fem una cosa, saps què? La notícia ha passat ara, ha hagut un accident a Barcelona. Però saps què faig? Ho publicaré la setmana que ve perquè així ho puc escriure l'article amb calma. No, l'audiència no serà la mateixa, la gent vol mirar el contingut. Potser, si és una cosa que tanta gent interessa, el que hauríem de fer és procurar invertir molts recursos en que aquests subtítols estiguin ben posats. Què millor que apostar per la cultura i per les sèries? Quan estem viciats per una cosa i no per l'altra, doncs superbé. Si hi ha gent que és fan de Game of Thrones, com es digui, està superbé que es desperti la nit a mirar-ho, no passa res. Jo ho he fet 1000 coses amb els premis i la quantitat de gent que ho fa. Però sí, però jo el dia següent estic fet una merda. Clar. I què? Però estàs content que has vist el capítol? Imagina't que ho féssim amb cada sèrie. Sí. És que seria impossible. Sí. Ai, de veritat. Sou uns abuelos. Aquí podríem entrar en un debat també sobre com les xarxes estan afectant a la nostra qualitat de vida. També si hi haurà un altre fenomen de la mida de Joc de Trons. I el doblatge, quines són les condicions amb les quals els estan tenint. Però ens haurem de controlar perquè hem d'anar a un altre debat, a controlar-nos. Controlem-nos perquè parlem de Control T, que si no ho sabíeu és un programa presentat per Taís Villas i amb col·laboradors rotatius, un aspecte curiós del programa, excepte l'Anna Bertran i l'Alba Florejacs, actrius, i el nebot de la Taís Villas, l'Oriol Artola. És un programa on parlen del món d'internet i les noves tecnologies, i pels que no ho sapigueu és una adaptació calcada d'un format de la tele belga que es diu Control Pedro. Jo en primer lloc vull demanar perdó. Vull demanar perdó als arbequins, vull demanar perdó a l'Aleix i vull demanar perdó al Bruno. Ai, que maco. No et perdono. Per demanar-los que es traguessin el programa per poder analitzar-lo en aquest podcast. Per tant, pels qui no m'hagueu fet cas, abans de començar a valorar-lo, si us sembla, mirem un tall que resumeix aquesta essència del programa i que analitzarem a continuació. És molt fort. Us demanaria, si us plau, que m'ensenyéssiu els continguts que m'heu portat. És un compte d'Instagram que em fa molta gràcia, que ensenya lo guarra que és la gent. Algú amb molt poqueta feina, diguéssim, que s'ha dedicat a buscar noms de persones que sonen igual que lletres de cançons famoses. Aviam, Artola, és el moment de que valoris el que... Bueno, té molt valor, ja t'ho dic ara, el que ha fet avui els nostres col·laboradors. Espuma blanca, d'amor. Mira, aquella senyora... Como una artola. Aquella senyora ho està donant tot. A dintre s'ha de veure... Que bonito! Hola, que guai! El veus? Sí. Home, això et fumes un peta i et pots mireu passar moltes hores. Mireu el nostre. Si et fumes un peta no et fa falta això, ja. Aviam, jo vull que aquí esbrineu per què la Guri, que aquí la tenim, va ser
tan important al món d'internet. Hola, Guri, bona nit. Guanya l'Àngel Llàcer, que ha guanyat, ara mateix t'ho dic, un magnífic Tamagotchi. Aviam, tots a dintre. Doncs ens volem preguntar... Xulo aquest selfie, És molt xulo aquest selfie. Ens volem preguntar, aquest programa funciona com a format? Ens convenç? Potser no ens convenç perquè no va dirigit a un públic com nosaltres? Trasllada correctament els fenòmens d'internet a la televisió? Si us sembla, primer diem tots els arguments a favor, diem les coses positives, les coses maques del format. Serà difícil. I després per mi, les critiquem. Intentem, com diria el president d'edat de la mesa del concret, intentem no fer massa trombosis i aligerar una miqueta. Anem rapidet. Perquè si creem una cua com la del pa a l'Eucaristia, se'ns faran les tantes i hauríem d'anar acabant aquest podcast. Començo jo, que em caracteritza molt la meva pressa. Ràpid. Crec que el format com a aposta és original, no diré que no. També t'haig de dir que porta el nom de Control T perquè hauria de ser Controla-T Taís, perquè la veritat que està una mica descontrolat tot el que és el plató, els temps de parlar, les moderacions no m'agraden, no acabo d'entendre, molt guionitzat, i pel meu gust crec que té coses molt bones, el que és tractar l'internet cap a un públic més sènior, podríem dir, però crec que no està ben portat en el que és terreny audiovisual i programa de tele. Sí, bé, estic bastant d'acord. Ai, que bé. En general, vaja, jo diria que a favor del format, diria que hi ha una bona elecció de col·laboradors, m'agraden els col·laboradors que aporten, són gent que dona joc i podria donar molt joc. També valoro positivament la intenció de portar contingut d'internet a la televisió pública, això sempre està bé. També m'agrada que sigui un format distès i que sigui així, és un format interessant, perquè recorda bastant els podcasts, aquest tipus de podcast que ara estan molt de moda, potser aquí a Espanya no tant, però als Estats Units sí, que són un gènere ja dintre de YouTube, que és el commentary. Són podcasts on es comenten memes, es comenten notícies, youtubers ho fan, i m'agrada aquest tipus de cosa distesa, anem comentant, tal, això està bé, m'agrada. Doncs mira, a mi com a part d'innovació també m'agrada que cada convidat tingui una tauleta i aleshores pugui compartir amb la presentadora els continguts que ha portat des de la seva pròpia tauleta, interactuant amb el contingut que el qual comenta. Correcte. Crec que és una aposta de decoració i de plató fins i tot molt interessant. I molt tipus podcast. Estètic, no? I molt tipus podcast, efectivament. Després, crec molt positiu que no només es quedin en fer un recopilatori com a l'APM o al TV Mos de Televisió Espanyola, sí, ni tampoc es dediquin a comentar els virals com a l'APM i l'Eurocities, sí, sinó que també s'atreveixen, per què no dir-ho, a inventar proves perquè els col·laboradors juguin, proves mediocres, per què no dir-ho, però valoro la intenció i així també poden fer partíceps als convidats i generar escenes divertides. També et dic, diuen que podem trobar tots els enllaços perquè juguem a casa a la web de Control T. Jo he entrat a la web de Control T... Hi ha alguns que no estan, no? No hi ha ningú, no hem ficat cap enllaç. Ostres. Vaja. Curiós. Així que... Jo vull dir una cosa, perdó, deixeu-me 10 segons. Només dir que trobo molt bé, vull dir, no vull criticar qualsevol programa d'entreteniment perquè al cap i a la fi crec que hi ha un esforç darrere que s'ha de valorar. Totalment. Però sí que és veritat que crec que el fet de crec que és un programa molt planer, és a dir, es parla d'un tema com és l'internet que el coneix tothom. Ningú desconeix l'internet. Llavors crec que és l'error del programa, és a dir, tot programa on hi ha un secretisme que no vol dir enganyar l'audiència, sinó on hi ha un joc amb el que es juga que és secret pel públic i l'ha d'anar averiguant programa darrere programa, crec que és la gràcia també que fa que segueixi. Però un programa on està tot obert, on internet tothom ho sap, o quantitat de coses que els col·laboradors diuen o han de descobrir els col·laboradors, tu potser ja ho saps, crec que aquesta comunicació entre espectador i presentador i col·laboradors crec que no els hi dona molt. Però en aquest cas crec que tu potser sí ho saps, però hi ha molt públic que no. Clar, però aquí, digue'm... Sí, clar. Aquí crec que el programa falla perquè no està molt clar quin és el seu target. No, gens ni mica. I crec que el target sí que va més cap a una gent més gran, no? Pot ser, sí, pot ser. Perquè, bueno, no sé, hi ha certs vídeos que a mi han posat en el programa i a mi no em fan gràcia. I ja els coneixíem. I a ells els hi fa molta gràcia. I llavors, totalment. No sé, les risses, hi ha com uns riures, no? No, és que t'anava a dir, jo crec que han escollit a l'Alba Florejacs i l'Anna Bertran com a col·laboradores perquè com són actrius poden falsejar el riure. Perquè hi ha moments en què riuen i jo penso que això no està fent gràcia a ningú. L'Àngel Llàcer tenia una cara d'estar-se avorrint, pobre, i aquestes dues... L'Àngel Llàcer va dir, que bien que estoy yo en Jet Music. Vull dir, és que... es va quedar com jo. No, de veritat, vull dir, un aplaudiment a les dues col·laboradores perquè els ha tocat el paperot d'aguantar un contingut que no se sustenta. Si és un contingut que no estàs a gust o fins i tot a vegades no entens què fas allà, perquè en aquests moments jo crec que els hi passa, també el fet d'aguantar aquesta... Però clar, jo, parlant de col·laboradores, a mi, quan ho vaig veure, no em va quedar clar
quin eren convidades, quin eren col·laboradores fixes. No, a tu n'hi ha ningú. I a mi però tot, mira, per tirar un És punt... aquest descontrol, no?, que dèiem abans, una Un mica. punt a favor, m'agrada molt la Thaís Villas, a mi. Sí, a mi m'agrada molt. Veig una noia molt moderna... Jo crec que és un error. No t'agrada la Thaís Villas? A mi m'agrada molt. Com pot ser que com a presentadora d'un programa sobre ja sé xarxes què diràs. escollis una presentadora que no té xarxes socials? Vull dir, quina experiència tindrà per poder comentar-les? No té ni Twitter ni Instagram. Bueno, però jo crec que juguen amb això. Com pot estar comentant Twitter i Instagram una persona que no en té? Juguen amb això, Sergi. Però juguen amb a TV3, per exemple, el Lluís Marquina, que feia el Generació Digital, o tenint a la Mariona Dinarès de Catalunya Ràdio, que parla de xarxes al pop-up amb bastanta més solvència. O podríem provar amb un youtuber. O amb un youtuber. Clar, també. Els d'Adolescents i Cat, per exemple, o els d'Oli d'Oliva. Per exemple. Però potser juguen amb això també perquè la Thaís descobreixi també amb els espectadors com funcionen les xarxes. Pot ser. Podria ser també un mètode. Clar, és que aquesta és la cosa, vull dir... Difícil de pillar. Pels joves ja tenim clar que no és, perquè no connecta amb nosaltres. No. Aleshores, pel públic vell sí, seria ideal perquè la gent més gran s'introduís les xarxes socials, però jo penso que tampoc veuran el programa perquè d'entrada no se sentiran atrets per la temàtica. Aleshores, no sé si això queda relegat a un públic adult mitjà o què. Ens hem posat en contacte amb TV3 demanant l'audiència disgregada per edats i no ens l'han volgut donar. Per tant, aquí estem conjeturant, però tampoc tenim dades per suportar les nostres opinions. Que també és un nou cas de la televisió no prenent com a tontos als espectadors, perquè jo crec que els adults, siguin sèniors o no, o sigui 50 anys, 60 anys, ja saben els memes aquests i ja consumeixen i ja els hi podries donar bon material. No està ben utilitzat el llenguatge cap a l'espectador, crec que no està ben jo crec que utilitzat. ja els podries donar algú més, o sigui, hi ha contingut a internet que és molt interessant, no a l'aparell aquest que detecta l'olor de no sé què, o sigui, es parlen de xorrades. No, i quan han d'explicar tant els continguts, és com un acudit. Si l'has d'explicar tant, és que era dolent. No estic d'acord, perquè, o sigui, justament en això es basa el que parlava abans dels podcasts youtubers aquests sobre comentari de memes, que és tu fer un comentari que això, o sigui, que fer xistes a partir d'això, relacionar aquest meme amb altres coses de la societat o no. O sigui, també això podria estar bé. El que passa és que no està ben fet, no hi ha un guió bo en aquest programa. Vull dir, és que en el vídeo que hem vist de resum, i perquè l'hem retallat, però la Thaís explica, i a sobre dient prengueu-vos un calma, que si no ho enteneu us ho repetim, explica els perfils de Facebook que tenen noms semblants a lletres de les cançons. Sí, està fatal. I són bastant lents explicant-ho i arriba un moment que penses, és que el que tu deies m'estan prenent com a idiota, perquè vull dir, ho he entès a la primera. Aleshores, clar, també jo penso, potser no era aquesta la manera d'adaptar les xarxes a la tele. Que potser no es poden adaptar i això només hagués funcionat com un perfil que recopilés aquests continguts com Cabronazi. Totalment. Vull dir, sí. per què no crear el Cabronazi de TV3 i que sigui un perfil que comparteix això? Perquè potser no cal tenir tota una tertúlia de gent que ho comenti. O sí, jo crec que sí. O potser només amb un presentador ja fèiem i no calien els col·laboradors. No, jo crec que sí, el que passa és que no està ben fet, perquè això és un gènere que a YouTube triomfa. No ho sé, és difícil d'entendre i de pillar per on van els també alguna coseta més, el concurs aquest que hi ha, jo és que no l'entenc. O sigui, no entenc què passa amb això. O sigui, qui guanya... O sigui, ojo, perquè si tu mires Il·lustres Ignorantes, també hi ha un concurs d'Il·lustres Ignorantes. No coneixereu el format potser, és un format de Zero, amb ostres, com es diu aquest? Javier Coronas, amb col·laboradors com Javier Cansado, Pepe Colubi, i és un format còmic. Hi ha un concurs que es fa malament aposta perquè fa gràcia, que no es faci bé un concurs. Això es pot fer, però en aquest cas és com que s'intenta fer bé, es descontrola i no queda bé. Sí, no sé, és que també... No sé. És això, vull dir, el nebot, entre cometes, de la Thaís, que és l'Aniol Artola, no entenc molt bé el seu paper, perquè també els punts els dona com li dona la gana. Clar, perquè és la gràcia, jo crec que suposo que fa gràcia, no? Que, mira, dona els punts perquè li dona la gana. És que jo crec que genera fins a cert punt de rebuig en l'audiència aquest personatge, perquè és el típic arquetip de friqui repel·lent que jo crec que no pot connectar amb ningú. No, jo crec que si quedés més clar de què van els tiros, si és un concurs mal fet aposta, és un concurs que està mal fet perquè està mal fet, què passa aquí? I ja està. No sé. També tenen una secció, diguéssim, on han d'endevinar, mitjançant una videotrucada per Skype, què ha inventat a internet la persona amb la qual parlen. Quina xorrada! No, però és que no em pot sorprendre més
la maleducació i la falta de respecte amb la que tracten a un convidat que està perdent temps per atendre'ls, perquè se'n foten d'ells i no els hi fan cas. A banda de que han optat per no tenir traducció simultània i intentar parlar el poc anglès que les persones de carrer dominem sense traductors, i és que, vull dir, no s'entenen de res. Jo és que flipo amb la feina del subtitulador del programa de Loles León, la feina que devia tenir el pobre subtitulador, perquè d'una paraula de la Loles León dient sex, el subtitulador ja inventant-se una narrativa de jo vull parlar de sexe. De veritat? I intentant conjugar les paraules soltes que anava tirant la Loles León. No continues, sí, jo m'estic posant malalt. O sigui, no sé tot i que la Loles León amb el Marc Giró va fer una molt bona parella estranya. És que és això, els col·laboradors, aquí hi ha bon material. I després ja... Perquè són molt potents ells. Clar. Donen contingut. Sí, i per acabar, el que deia el Sergi, no sé si potser és una falta de respecte al convidat o no, però sí que és un mal ús del convidat. Tens una persona que ha inventat algú a internet, no sé, fes-li un altre tipus d'entrevista, podries fer un tipus de resistència, potser, no? Més distès, però parla d'algú que no sigui endevinar qui és. I també potser també s'hauria de plantejar que potser són molts al plató. No Llavors, sé. el fet de... No sé què dir-te. Potser que fossin més reduïts el presentador i fins i tot un i un altre col·laborador, i amb això tindríem prou, perquè potser tants col·laboradors també el fet de repartir tons de paraula i tot fa que estigui tot molt lent, perquè si d'una aplicació o d'un hashtag tothom ha de debatre, també fa que sigui molt lent tot el contingut del programa. Clar, també et dic, jo ahir a la nit us he de confessar que em vaig estar veient a les 3 de la matinada Control T. Va haver quines ganes, no? I a aquesta hora enganxa, vull dir, és com una droga. Ojo, perquè tenim comentaris, no?, dels albaquins sobre Control T. Tenim comentaris dels albaquins sobre Control T. És veritat, no els he posat al guió, mare meva, i se m'està caient el món a sobre, però crec que recordar alguns. Recorda. Crec que a Instagram una persona ens va dir que el Marc Giró no el convencia. No! Que li cansava, no? Que li cansava. No estic d'acord. Ho sento molt, Bruno. Jo tampoc estic d'acord. Vull dir, jo crec que els millors programes que ha fet TV3 aquest mes ha sigut La persona infiltrada amb el Marc Giró i el Control T amb el Marc Giró. Ja està zapeando, el Marc Giró. Marc Giró, presentador d'un nou format de TV3, experimental i innovador. Fin. Després, ara aquí mirant el nostre arxiu d'Instagram, veig també una altra resposta que ens van donar a la pregunta de Control T. En aquest cas ens deien li falta dramatisme, gent que no enganxa. I això al primer programa sí que és veritat. Sí, pot ser. Que passava, però en el segon, que nosaltres vam demanar a la gent que ho comentés en el segon programa, jo crec que va augmentar amb el dinamisme. Sí, jo crec que sí. És que és el que dic, tenen el risc de que com depenen tant dels col·laboradors externs que venen, doncs uns, com saben que la propera no tornaran, s'impliquen zero, com a l'Àngel Llàcer, i aleshores surt un programa fluixet que també tenint-los tots gravats, crec que va ser una mala decisió decidir emetre aquell com a primer programa. Crec que com a estrena hagués funcionat molt millor el de la Loles León, però això és un altre debat. I en canvi, clar, en el segon programa amb el Marc Giró i la Loles León, és que vull dir, la Loles León a TV3, vull dir, what the fuck, que també molta gent a Twitter diu que TV3 s'està convertint en Telecinco amb aquest programa. I jo penso, està bé que utilitzeu... No, Telecinco. Clar, està bé que utilitzeu el sinònim de Telecinco com a televisió que no us agrada, però crec que no esteu entenent de què va el format. Que també els espectadors de TV3 a vegades estan una mica quadrats, llavors si porten una persona que està fora de l'àmbit de TV3 llavors ja sembla que estigui fent a la televisió. En tot cas s'està convertint en Zapeando, però en Telecinco. Totalment. Perquè Loles León surt la que s'avecina, però si no... Per això mateix. Bueno, i Marc Giró ha sortit de Telecinco algun cop, Sí, a Canviamé. Però és que clar, tu dius, justament és el que necessitem potser, no? Potser necessitem persones transversals... I no passa res que vingui una persona que hagi estat d'una altra cadena, és a dir, no som tan variats i tan oberts, llavors està tot molt bé. I potser necessitem perfils que siguin d'entreteniment i també d'humor una mica més intel·ligent i més clar, i bueno... És una tonteria. I també que la Loles León jo crec que va ser de les poques persones a TV3 que va parlar en contra del procés, perquè va dir que ja tocava parlar d'altres temes. No, Sergi, home, no pots... Que ja tocava també. Bueno, no entrem aquí. No, però vull dir que hi ha moltes més coses a Catalunya per parlar que no del procés, que també és un tema important, però que de vegades
Cal canviar de tema. Sí. El Marc Torrent a Twitter ens diu que li va agradar molt, Control T, una opinió a favor en aquest cas. Sí. Diu que funciona molt bé perquè va després de la sèrie adolescent, referint-se a les de l'hoquei, i aleshores que va bé per quedar-te un rato més i riure una estona. Doncs també, sí. Bueno, Que en aquest cas em sorprèn perquè és un seguidor jove. A veure com és. Que jo crec que és menor que nosaltres i per tant sembla que el programa ha connectat. Bé, perfecte. En tot cas, valorem que s'aposti per programes nous. Sí, clar. No sé per què van decidir comprar aquest a la tele belga, que tampoc sembla que sigui un programa superatractiu. Podríem comprar un altre format. Bueno, clar, algun favor del Puigdemont a Bèlgica, que havien d'adaptar un programa de la tele belga i van dir, bueno, pues vinga, fa TV3. I de TV3 i Bèlgica al món, perquè amb el Bruno volem parlar de l'Internacional. Perquè Disney ha comprat la totalitat de la plataforma Hulu a Comcast. Sí. Ja tenia 2/3 parts de l'accionariat de Hulu i ara ja té el control total. Hulu va néixer el 2007, per si no la coneixeu, com un projecte conjunt entre diverses networks, o sigui, entre diverses cadenes nord-americanes tradicionals, com, jo què sé, Comcast, 21st Century Fox, Disney, que bueno, que després Disney ha comprat la Fox, Time Warner, o sigui, diverses cadenes així van unir-se el 2007 quan això de les plataformes era una cosa emergent i anem a fer una plataforma on posar continguts que matem en VOD, amb una subscripció i tal. I bé, doncs, a poc això ha anat mutant i Disney s'ha anat fent amb el control total i ara li interessa això perquè podrà integrar Hulu a la nova plataforma Disney Plus, que sortirà ja dintre de poc, i utilitzarà la marca Hulu per contingut. De que valoris el que... La Thais s'ha colat. No s'ha controlat i ja ha vingut. Perquè volen posar contingut adult fent servir la marca Hulu dintre de Disney Plus. Doncs mira, molt ràpidament, perquè vull anar al format que ens portes, digue'ns els titulars de les altres notícies d'Internacional. Tenim també que Netflix s'aventura en la producció de videojocs, començant amb un nou joc de Stranger Things. I per cert, Neutral ha tret un joc pels mòbils per jugar amb l'actualitat. Curiós. Sí. I després que tenim també? També una cosa bastant... Sí, això he sentit parlar. Chistosa, sí, que l'edició russa de la Voz Kids ha anul·lat els resultats de la final perquè estaven manipulats per bots. Sí, cert. Hi ha hagut un la cantant va rebre un doble de vots que estava preferit, no?, en l'edició. I bé, anem amb el format, Sergi. Anem al guai. Perquè volem estrenar a la secció internacional un apartat on el Bruno ens descobreixi formats televisius d'arreu del món i que siguin interessants. I aquesta setmana tenim The Button. Què vols? Primer veiem... El botón. Veiem el fragment? Veiem el fragment o primer ens l'expliques? Dale al botón. ¿Le doy al botón? Venga, el botón. ¿Dónde está el botón? Aquí está el botón. Dale al botón. Don't break him. Using only books, cans and pillows, build a freestanding, self-supporting tower. Taller than the tallest person currently in your house. Right, let's break. Go. Right, I'm getting the pillows. I don't have any books! Vale, crec que hem pillat més o menys per on va. A veure, explica'ns, Bruno. Us explico, bàsicament. Hi ha un botó, o sigui, és un concurs que passa a la casa de les famílies. Que còmode. Només. Sí, és que juga molt amb això, és interessant. Llavors, hi ha càmeres a cada casa, o sigui, els equips són equips, no? Tots els reptes són en equip de cada família, i hi ha reptes, no? O sigui, totes les famílies tenen com un botó al saló de casa seva i aquest botó de sobte s'il·lumina, es posa vermell i l'han de pulsar i llavors hi ha un repte. Passa tot de manera simultània a les altres cases de tot el país, de tot el Regne Unit. I és curiós perquè són reptes com molt d'internet a sobre. Per exemple, qui es pot menjar un pepino més ràpidament? Qui pot fer que tots els de la família facin el bottle flip challenge? I quan acaben de fer la prova que hauran de tornar a pulsar? Sí, han de tornar a pulsar el botó, que és el botó és com una pantalla
que té com lletres, llavors hi parla també. És curiós perquè fa bromes, És com l'Alexa, no? Sí, totalment. És com adaptar el fenomen de l'altaveu intel·ligent a la televisió. Justament és això. I què guanyen amb això? Guanyen, per exemple, la majoria de proves guanyen 1.000 pounds per cada repte que superen. I poden escollir les famílies si anar-se'n del concurs i emportar-se el que han acumulat o si quedar-se a un altre programa. Que xulo. I també només dir que... què més? Sí, que és molt divertit perquè hi ha molta gent que s'oblida del botó. Sí, que estan allà fent coses de casa, posant la rentadora... I clar, s'obliden, no l'escolten, no. Això és la gràcia. Estàs fent les teves coses i potser no estàs tot pensant en el botó. Sí. Sents el botó i dius, ai mira, un veí fent home, però saps que estàs jugant això, no? Podries estar una mica atent. Et sorprendria. Doncs a la prova del Bottle Flip Challenge no ho sé, però la del Cogombre, ser d'una presentadora de 24 hores que aniria com un pepino. Qui hagi pillat això és molt friki. Qui hagi pillat això vol dir que ens segueix el Zapping. Gràcies, Bruno, molt interessant. Podeu veure The Button en fragments a YouTube de la BBC, perquè malauradament per copyright tenim molt difícil accedir a programes en Sprofit. Al Zapping també us en portarem algun fragment algun dia. I comencem el Zapping Arbequí amb una notícia digna de les de l'hoquei o l'altra mirada, Exacte, mira, Danae Boronat és la primera dona que narra un partit de la Lliga de Futbol per televisió. És una periodista tarragonina que es va convertir aquest diumenge en la primera dona en retransmetre un partit de la Lliga de Futbol espanyola. Va ser un l'Atlètic Madrid i Sevilla i ella ho ha definit com una experiència increïble i que està molt contenta perquè espera que sigui la primera de moltes, ja que li encantaria poder seguir narrant els partits. Així que des d'aquí Actualitat Amanida volem felicitar i ja era hora que en el segle XXI sigui la primera dona en retransmetre un partit de futbol i bueno... Anem a escoltar la seva estrena. No escoltem la seva estrena. No escoltem la seva estrena. No escoltem la seva estrena. Veiem imatges de com va ser el dia de l'estrena, res més. No tenim l'àudio de com es pot escoltar. Perfecte. Però bueno, podeu mirar-ho a la xarxa social, segur que a internet el trobeu, jo l'he pogut escoltar en aquest sentit i la veritat que ho fa molt bé. En qualsevol cas, enhorabona a la Danae Boronat i que no sigui l'última. El que sí que hauria de ser l'últim és el reset d'un youtuber que l'ha liat una miqueta, no? I aquest ens deixa malament a tots els que ens dediquem potser en aquest sentit. El youtuber Reset a un peu de la presó, espero que a un peu no, tot el cos podria estar allà dins, ja que afronta una petició de 2 anys de presó per humillar a un sense sostre a la ciutat de Barcelona i després gravar-ho oferint unes galetes amb pasta de dents i un bitllet de 20 euros i després gravar-ho i penjar al seu canal de YouTube. Ell ha anat a la fiscalia i parla amb el jutge que l'està declarant, que és un home molt seriós i que no entén les seves bromes. Sí, tal qual. I li diu tal qual. El jutge? Sí, el youtuber li diu la meva intenció no era ofendre, vosaltres aneu molt al màxim de la llei, i també li diu, el vacila una mica i diu que és un senyor molt seriós i dice, no estés tan serio, home. Vente, vacila un poquito que l'Oreo con pasta. Bueno, no ho sé. Pues va per aquí. Vergonyós, esperem que sí, de fet, és un cas que va tenir molt de ressò fa uns anys. I és molt trist que també hi hagi gent que es dediqui a fer aquestes coses per visualitzacions. Per què fem això? Per què la gent vol que parlin d'ella i fa aquestes bogeries? No ens equivoquem, no és problema de les xarxes, perquè això fa uns anys hagués passat i el noi ho hagués fet per sortir per la tele i fa més anys ho hagués fet per sortir pels diaris, vull dir, no és culpa de les xarxes, és culpa de que la gent vol que cito. Sí. És vergonyós. I no cal. Com de la cito. Com de la cito. També és un fenomen similar. Són youtubers bastant apocalíptics que podrien protagonitzar Black Mirror en algun episodi. Totalment. Doncs sí, i si es protagonitza Black Mirror haurà de ser amb Miley Cyrus, perquè hem de dir que s'ha anunciat la 5ª temporada i hem de dir que tenim una de les millors cantants del món també actuant després del seu pas per Hannah Montana, li ha donat molta experiència, i ara torna Miley Cyrus a aquesta gran sèrie que hem de dir que el capítol nadalenc que es va fer l'any passat es va dividir l'audiència i per fi tindrà successor, que és aquest, i ho farà amb un retorn a l'origen més british de la sèrie amb 3 capítols. I hem de dir que Black Mirror no deixa de convèncer tots els fans, tota la gent que segueix aquesta sèrie, ja que confirmem la presència d'aquesta artista en la sèrie, a veure com ho fa, i s'estrena el dia 5 de juny a Netflix, perquè ho sapigueu. I tu encantat de la vida? Doncs sí, jo me la seguiré. L'heu mirat algun cop, Black Mirror? Oh, i tant, la segueixo cada temporada. Algun episodi. Doncs jo miraré la Miley només i pararé. Per la gent que no ho sàpiga, que no s'espanti, perquè Black Mirror cada episodi és completament independent de la resta. Això està molt bé, Està superbé, perquè ho sento, jo que soy d'època internado, et perdies un capítol i
ja no podies entendre la sèrie el següent. Sí, però tampoc t'emocionis, que vull dir que la Miley només sortirà un. Tornem a lo d'abans. Però no passa res. És una anomalia perquè són capítols episòdics en una època on totes les sèries són molt serialitzades. Exacte. I que no hi hagi ningú que em digui que li fem un spoiler de Black Mirror, perquè aleshores el bloquejo de totes les xarxes socials, per favor. On no sé si fan spoiler o no és en el cielo. No sé com està la gent del cel. Al cel? ¿El cielo puede esperar o no? Sí, no. Sí, puede esperar. Sí, Bruno, pot esperar, no, el cielo? Doncs mireu, no, us plantejo una cosa. Algun cop t'has preguntat com seria el teu funeral? Sí, clar, sempre. Jo molt. Cada dia. O sigui, si vindria el Sergi, no vindria. Vindria el Bruno. Vols un spoiler del teu funeral? Doncs mira, no estaria malament. Doncs aquesta experiència ja es pot viure en el canal 0 de Movistar, sempre arriscant, així m'agrada. Presentat per Dani Piqueras, en el primer episodi, amics de l'infància i familiars de Leiva, el grup, Cobinan Ferreiro, Dani Martín, Ariel Roth, Carlos Torque i Joel López, el seu germà, o Love of Lesbian, van desfilant pel faristol per compartir anècdotes, records i sentiments del seu amic mort en unes intervencions plenes d'emoció i sentit de l'humor que deixen al descobert aspectes desconeguts i sorprenents de la personalitat. És supergraciós, crec que és una aposta totalment diferent i tot i que sembli des de fora una mica boig, és curiós perquè et venen ganes de veure-ho i dir, a veure com ho fan. Sí. Perquè és graciós perquè el convidat està com en una sala tota blanca, amb un sofà, on està veient amb una pantalla, d'alguna manera VIP, veient com estan reaccionant els seus convidats. Zero i la seva qualitat, no? Al final. Sí. I emociona molt el noi de l'Eiva, perquè he vist el capítol, he vist un tros, i emociona molt com ve Joan Manuel Serrat al seu enterrament a tocar-li, diu que no s'ho hagués esperat mai. Ostres. També. Estàs emocionat tu al veure-ho? Nosaltres no, perquè hem tingut un zàpic molt curiós on no hem tingut absolutament cap tall. No teniu tall? No, amb àudio dic. Ah, no, de tall no tenim cap. Sí, cert, perdoneu. Ara t'enterrarem també com el Leiva. No, però ja us explicaré. Aneu-li a posar tuits a l'Aleix a Twitter i el critiqueu molt, vale? Bé, tampoc el critiquem massa sí. perquè ens hem d'acomiadar per un període una miqueta més llarg de temps que l'habitual perquè la quinzena que ve no hi haurà actualitat amanida. No hi haurà actualitat. Haurem d'esperar 25 dies, llavors. No. Com que 30. 25? Malament la matemàtica, perdó. És 30. Ostres. Bueno, més o menys un mes, perquè estem a final d'avaluacions, tenim... Estem a maig, mira el temps, estem a maig, es nota molt que estem ja... Tenim un tancament de trimestre important, així que... No veo el final d'esto, Sergi. Al vostre calendari arbequí personal apunteu-vos el proper 21 de juny, 22 o 23, depèn de quan el pengem després d'editar-lo, que és quan hi haurà l'últim podcast de la temporada d'Actualitat Amanida. Això s'acaba, nois. Ai, que trist, això ho diu el Jack quan està al Titanic. Però... Esto se acaba, Raus. Però de moment, si voleu que tingui més continuïtat, podeu convertir-vos en els nostres mecenes verge extras, els nostres superherois, a l'adreça que espero que ja tingueu els vostres favorits del navegador, que és ja.cat/arbequins, i també ens podeu escoltar i repassar tota aquesta temporada que encara no s'ha acabat. Recordo que ja hi ha un altre programa el 21 de juny que el podreu veure també a YouTube, a xarxes socials amb @olidolivamedia, i també ens podreu escoltar, si és que no ho esteu fent ja, a iVoox, iTunes i Spotify. Gràcies per acompanyar-nos, arbequins, gràcies per acompanyar-nos, Aleix. Ja, a vosaltres, un petonet. A tu també, Bruno, quin ball més maco que ens estàs fent. El GIF, ja tenemos GIF. I toca acomiadar-nos fins al mes que ve. Això se'ns farà duríssim, nois. Que duro. Però ho haurem de suportar, i molta força per aquest tancament del trimestre a tots. Adeu, arbequins. Que l'Oliva ens acompanyi. Exacte.